genocidi a les portes de casa i les imatges dels bombardejos a Bòsnia ens van encongir el cor. Han passat 20 anys des que va començar el setge a Sarajevo i al Batalletes volem recordar com els cardedeuencs van aportar el seu granet de sorra a l'ajuda humanitària. Ràdio Televisió Cardedeu va fer un programa especial per recollir menjar i altres productes de primera necessitat. El dissabte es va fer la recollida de tots aquests menjars que veieu per aquí i, com ja sabeu, ho vam emetre en directe. Més o menys hem comptat que hi ha uns 500 quilos de menjar i de detergents. I us recordem que en podeu portar molts més fins al dimecres, que els portarem a Barcelona. Dissabte, Ràdio Televisió Cardedeu va començar una campanya de recollida de productes alimenticis i higiènics per Bòsnia. Aquesta campanya és iniciativa del Servei Civil Internacional que aquests dies ha engegat campanyes similars al País Basc i a Catalunya. Ràdio Televisió Cardedeu va rebre la setmana passada la circular que demanava l'adhesió a la campanya. Per això no se'n va poder fer una difusió adequada. De tota manera, durant les 4 hores d'emissió, dissabte a la tarda, van ser moltes les persones i establiments que van col·laborar aportant material. D'altra banda, Ràdio Televisió Cardedeu havia convidat a les escoles a participar en la recollida, una proposta que va tenir una acollida molt positiva. En total, s'han recollit aproximadament mitja tona de menjar i productes higiènics. Tots aquests productes marxaran a finals de setmana al camp de refugiats de Kaphina, Bòsnia. Quan arribin a terme, se'ns avisarà i nosaltres us ho farem saber. Durant l'emissió de dissabte va parlar a les nostres càmeres Josep Herrera, un voluntari del Servei Social Internacional que feia pocs dies que havia tornat d'acompanyar un comboi amb material a Bòsnia. A la seva entrevista, que va ser la que va obrir l'emissió, s'hi van afegir entrevistes amb gent de la parròquia de Cardedeu, representants de l'Associació Cultural El Cardot i amb algunes de les persones que anaven arribant als nostres estudis amb material. També van voler parlar amb un jubilat del nostre casal que va donar la seva visió de la vida durant la Guerra Civil. Durant l'emissió d'avui també podeu acostar-vos als sòtans del casal de jubilat i col·laborar amb Bòsnia, duent productes alimenticis que no es facin malbé i sabons de tot tipus. Els bolquers i les compreses són també productes cars i molt, molt necessaris. També necessitem caixes de cartró buides per poder empaquetar els productes pel viatge. L'aventura començava el dissabte passat a Ràdio Televisió Cardedeu i a les escoles del nostre poble, una emissió maratoniana de 4 hores en directe, i la recol·lecta en les escoles del nostre poble han fet al final aquest fruit. Us dèiem que ho portaríem a Barcelona, i ja estem a Barcelona, a les oficines del Servei Civil Internacional, i estem amb el coordinador de la branca catalana d'aquest moviment, que és el Jani Rossini. Hola, bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, Jani, vam dir que ho faríem, vam cridar la gent va respondre i som aquí. Diguem que per nosaltres ha estat una sorpresa bastant gran de veure totes aquestes caixes arribar aquí a la nostra oficina. I volem realment donar les gràcies a tota la gent de Cardedeu i a la tele local de Cardedeu per aquesta operació que ha sortit força bé. Dèiem el dissabte passat en directe que no sabíem exactament quants quilos s'havien recollit, ja ho sabem, i és la meravellosa i sorprenent xifra de 2.045 quilos. 2.045 quilos és molt, és poc? Home, és molt, perquè nosaltres pensàvem, com és una campanya una mica petiteta que volíem fer, no pensàvem que a un poble com Cardedeu, després de tant de temps de campanyes, podria encara sortir tantes quilos de menjar i de productes de neteja pel poble de Bòsnia. I em sembla que és força bé, com ja ho he dit. Soltan, hi ha una cosa que és important de comentar, que molta gent dels que han vingut a la televisió durant aquesta setmana pregunta, al final això servirà d'algú? Arribarà aquests aliments? Diguem que la nostra intenció és que arribi, i sí que arribarà. Aleshores, com hi arribarà és això que estem gestionant aquests dies, perquè hi ha moltes maneres de portar el material cap als camps de refugiats de Bòsnia. Allò que passa és que amb l'actualitat és una mica difícil d'arribar fins a Split, però estem fent gestió amb algunes empreses o fins i tot altres associacions per veure com fer-ho. Sabem que hi ha una via per l'Itàlia, per Ancona i amb el vaixell fins a Split, per arribar de Split després fins a Bòsnia. I si volem realment que les coses van cap als camps de Bòsnia, abans de tot perquè ho necessitin, és la raó per la qual hem fet tot això, i després perquè la nostra vocació des de fa 70 anys que existeix la nostra associació és realment de fer un treball local eficaç. Això t'ho deia, poder més per la suspensió de l'ajut internacional
que hi ha hagut precisament ahir. Sí, diguem que això és això que deia, per l'actualitat no podem dir quan arribarà, no podem dir que arribarà dintre de 3-4 dies com nosaltres pensàvem fer fa 2 setmanes quan vam llançar la campanya, però sabem que allà hi ha associacions de Croàcia mateix que estan fent les gestions perquè entri el material cap a Bòsnia i siguem treballant amb ells, contactant amb ells per fer que tot surti bé. Doncs molt bé, Genís, esperem que arribi ben aviat i que la gent de Bòsnia pugui rebre les coses de Cardedeu que tan amablement doncs, la gent va portar. Realment, moltes gràcies a tot Cardedeu. Però a Cardedeu també vam acollir famílies que fugien de la guerra. Recuperem el testimoni d'una d'elles, que ens expliquen com i per què van arribar al nostre poble i com mantenien el contacte amb la gent d'allà. Un testimoni colpidor. Havien marxat de Sarajevo tot just començar la guerra. Tenim nosaltres la gent que hi ha al Yaroslav. Yaroslav. Que han vingut de casa seva, que ara per ara és aquí a Cardedeu, per estar amb nosaltres i per explicar-nos una miqueta doncs, com els va la vida aquí a Cardedeu. Buenas noches. Buenas noches. ¿Vosotros cuánto tiempo hace que estáis viviendo en Cardedeu? Hace 2 meses. 2 meses. Desde de 12 de diciembre del año pasado. La razón por la que habéis venido es obvia por todo el mundo, pero ¿cómo habéis venido a parar aquí a Cardedeu, en lugar de ir a lo mejor a otro sitio, a Barcelona, que es una ciudad más conocida, sí, no sé? En Barcelona es... No teníamos ni posibilidad de parar, claro, un piso, y aquí tenemos muchos amigos y conocidos a Lloret de Mar, donde estuvimos 7 meses antes de Cardedeu, y tenemos amigos en Lloret y nuestra amiga de Lloret que vive en Lloret tiene su prima aquí en Cardedeu, se llama Isabel Carné, médica. Y es médica y nuestra embajadora en Cardedeu. Muy bien. Nos ayuda mucho, sí. Ella nos ayudó a encontrar un piso y estamos aquí. ¿A qué os dedicabais cuando estabais en vuestro país? ¿Qué hacíais? Yo soy ingeniero industrial, rama mecánica, y mi mujer es un economista titulado. Uh-huh. Yo trabajaba para una gran empresa que producía los anteojos, cosas de óptica, microscopios y tal, y mi mujer trabajaba con un tipo de técnico comercial en una empresa, un economista, con los negocios, no sé cómo se llama esto, de exportación, importación. No sé cómo se llama en castellano. Okay. ¿La oportunidad de salir de Bosnia la ha tenido mucha gente? ¿Ha podido salir gente? ¿Cómo sí, ha en esta época nuestra, cuando nosotros hemos salido, tenían, todavía había posibilidad para salir fuera de Sarajevo normalmente con los problemas. Después, cuando se empeoraba la situación, normalmente estas posibilidades se minimizaron y mucha gente no podía salir. Ahora hay gente que no puede salir. En este momento es muy duro y casi no se puede. Sí, solo con cascos azules, sobre Cruz Roja, sí. Sobre organizaciones para ayudar, pero como un particular no se puede salir de Sarajevo. Uh-huh. ¿Y cómo os va la vida en Cardedeu? ¿Qué? Nos gusta, personalmente nos gusta mucho. ¿Nos gusta? Sí, hay mucha gente que es muy amable y estamos muy agradecidos a todos. Y particularmente unas familias de una señora Isabel Carné y otras también que queremos decir. Es el dueño de nuestro piso donde vivimos, se llama señor Jaume Techido, me parece. Que nos esperaban con un pan catalán y un champán en nuestra casa y sí, esto no una podemos olvidar. Llena de comida. Y no podemos olvidar toda nuestra su vida, habilidad. Esta amistad. Y al principio no me preguntaba sobre ni papeles ni nada, me dije que en Cataluña es una costumbre que palabra a veces es... Vale como papel. Vale más que, papel. Y nuestro país también. Ajá. Y por esto yo estoy muy agradecido. También hay unas otras personas, lo siento si no puedo... No me encuentro en todos los apellidos que son un poco para mí, sí, claro, como nuestros a ustedes. Sí. Amigas de Isabel, también, Yolanda, Dulos. Sí, hay muchas otras. Mónica. Sí, hay un señor que se llama Miguel Mir, aquí, que es un radioaficionado, que me ayudaba mucho y con su ayuda y con la ayuda de un señor de Granollers que se llama Joan Roca. Es también un radioaficionado ahí en
Granollers, yo tenía posibilidad para hablar vía radio aficionados con mi madre. Y entonces esto será una cosa... Claro, esto es muy importante, ¿no? Sí, muy, muy importantísimo. Y hay una organización de la gente que realmente quieren ayudar a nosotros y otros también de Bosnia que viven aquí en Cataluña, porque hay mucha gente en Cataluña, porque Cataluña está muy abierta para los refugiados de Bosnia y Herzegovina. ¿Es imposible mantener contacto? No, en este momento es imposible. No, con teléfono no se puede contactar, solo... Ni correo, ni... No, correo... Sobre Croacia, vía Croacia o Serbia. Vía Cascos Azules, vía Serbia, vía los organizadores de iglesia o algo. A veces nuestros padres que están, por desgracia, todavía están en Sarajevo, no pueden recibir ni nuestras cartas y tampoco nuestras llamadas telefónicas ni paquetes, porque hemos enviado 2 o 3 veces algo y ojalá que todos los alimentos que usted recibieron aquí, muchas gracias, de parte de todos los ciudadanos de Sarajevo que puedan recibir y ojalá que puedan recibir esto y disfrutar esta su ayuda en esta manera. Pues, quería darle gracias también de parte de ellos. Os queremos agradecer que hayáis venido, ¿no?, a hablar de este tema, que es que gracias. De verdad que aunque esté hablando ahora con vosotros es un tema difícil de, sí. de imaginar, ¿no? Sí, sí, o sea, es muy difícil de pensar, porque además ayer nuestro compañero que presentaba la emisión mientras se recogía todo esto hablaba de la visión que se tiene de otras guerras en otros países, de otras razas, que quizá lo ves más, mucho más lejano. Pero sí. Claro, con gente que está viviendo en el mismo modo que tú, que trabaja, que de golpe un día... Sí. Sí. O sea, es difícil de imaginar, ¿no? Nosotros queremos y podemos normalmente quedarnos aquí y conseguir unos empleos y empezar una vida normal, una vida nueva. Y tenemos 2 hijas de 13 y 10 años que también tienen sus amigas aquí en Cardedeu y una de ellas se va en este momento en el colegio de música aquí en Cardedeu, porque tocaba antes la guitarra en Yugoslavia y en Bosnia y Sarajevo y en este momento también tenía la posibilidad con un profesor aquí en Cardedeu y también esto nos alegra mucho.